tots i a totes. Avui parlem de la literatura infantil on apareixen cases dins dels boscos. Aquesta setmana escoltava la Dinora Arrillaga dir que els contes de fades, com ho poden ser les bones històries i la bona literatura, són cases al mig de grans boscos, a vegades boscos foscos. Són cases on ens sentim acollides. I avui contarem un petit conte de fades que hem co-creat a casa. Hi havia una vegada un nen que es deia Henry. En Henry, cada dia, després de l'escola, se n'anava amb els seus amics i amigues a córrer pel bosc, a enfilar-se pels arbres, a fer construccions amb pedres i pals. Una tarda, en Henry i els seus amics i amigues corrien entre els arbres, entre els pins, entre els roures. I de cop, en Henry es va perdre. I va començar a caminar endavant, seguint els fils de llum que passaven entre les fulles dels arbres. I caminant, caminant, va passar per sobre d'un petit rierol. I va arribar a una gran clariana on hi havia un llac immens. En Henry va quedar enamorat d'aquell espai. No l'havia vist mai. D'on havia sortit tota aquella aigua? En Henry mirava aquelles aigües brillants quan de cop van començar a vibrar. I de dins va sortir una tortuga. Una tortuga gegant i sàvia. La tortuga es va apropar en Henry. Va baixar el cap i li va deixar als peus una pedra de tons blaus i blancs. La tortuga va capbussar-se i va desaparèixer en les aigües. En Henry va agafar aquella pedra tan única i la va guardar a la seva motxilla. I va seguir caminant pel bosc, buscant el camí de tornada a casa. I llavors tot es va tornar fosc. Va arribar una gran tempesta al bosc i va començar a ploure. A ploure moltíssim, a ploure bots i a barrals. I llavors va veure en Henry allà, al costat d'una roca, tres arbres que formaven una cabana natural. Va entrar a dins i allà va trobar un espai que el va acollir, un espai on no es mullava, un espai tranquil en aquella tempesta forta. En aquell cercle que creaven aquells arbres i que tenien com a sostre tot de branques i fulles carnoses, en aquell cercle hi havia tres troncs. En Henry va seure en un d'ells, a esperar, quan va veure allà al terra un pal en forma de clau. Era ben especial. Va agafar-la i sí, era una clau tallada de fusta. Què deuria obrir? Quina porta? Li agradava tant que se la va guardar a la motxilla per la seva caixa dels tresors del bosc. I llavors, en el moment en què ell va trobar la clau, la tempesta, com per art de màgia, va aturar-se. I va començar a brillar el sol. En Henry va posar-se la motxilla i es disposava a sortir quan va arribar volant un mussol. Un mussol que es va posar al cap d'en Henry. El mussol es va treure l'aigua de les plomes i va picar al cap d'en Henry. Au! Ah! Se li va apropar a la motxilla, li va obrir la motxilla amb el bec i li va treure de dins una llibreta. I li va deixar allà els peus, plac. En Henry, que li encantava escriure, va pensar
que era una bona idea, aquella que havia tingut aquell animal volador, que podia, abans de marxar, escriure allò que el bosc li estava contant. I va seure al terra i sobre d'una roca va escriure allò que el bosc li xiu-xiuejava. I quan va acabar, va tornar a guardar-se la llibreta a la motxilla. El mussol se'l va mirar amb aquells ulls profuns i va marxar volant. Que en Henry va sortir de la cabana i va caminar buscant els seus amics i amigues. I va sentir unes veus de nens i nenes que jugaven i va seguir-les. I llavors, de cop, li va passar per davant un ant, un elegant ant, amb unes banyes grosses i fortes. L'ant es va aturar davant d'en Henry i va començar a fer un forat amb les potes davant seu. En Henry, que mai havia vist un animal com aquell de tan a prop, estava meravellat. L'ant feia un forat amb les potes i quan va acabar va mirar en Henry i va marxar brincant per sobre de les pedres i les roques. En Henry, encuriosit, va anar a veure què hi havia dins del forat. I quina va ser la sorpresa en veure que aquell forat no estava buit. Hi havia un farcell fet de fulla. Va obrir-lo i va veure que dins estava ple de llavors de moltes formes diferents. Llavors allargades, rodones, petites, grosses. En Henry va guardar aquell farcell a la butxaca. Ara escoltava les veus dels seus amics i amigues molt més fortes. Així que amb el farcell de llavors a la butxaca i amb tots els altres tresors a la motxilla va córrer i saltar per les roques, seguint el so dels seus companys i companyes. Va passar de nou per sobre del rierol. Va passar entre una filera d'arbres i allà es va trobar amb els seus amics i amigues. Quan en Henry va arribar a la seva habitació, va treure tots els tresors que havia trobat al bosc i els va guardar dins d'una caixa de fusta a sota del llit. Van passar anys i anys i en Henry va créixer i créixer. Van passar 20 anys i en Henry ja era un senyor. Un dia va anar a visitar els seus pares a casa seva, allà on ell havia viscut quan era petit. I llavors va recordar aquella caixa que feia anys havia guardat sota el llit. Va ajupir-se i allà estava. La va agafar, la va obrir i allà seguien els tresors. Hi havia la pedra de tons blancs i blaus que li havia donat la tortuga en aquell llac misteriós. Hi havia la clau tallada de fusta que li havien donat els arbres en aquella cabana que l'havia acollit enmig de la tempesta. Hi havia el farcell de llavors que li havia mostrat l'ant al mig del bosc. I també hi havia les fulles de la llibreta, aquella llibreta que aquell mussol li havia deixat als peus. Les fulles estaven plenes d'humitat, estaven molt velles i costava molt llegir el que hi posava. Però va poder afinar la vista i veure una de les coses que ell va escriure quan era petit. El bosc t'espera. Aquesta història que us hem contat està inspirat en la vida de Henry David Thoreau, filòsof, naturalista i escriptor, que va viure fa anys ja a Conrad, Massachusetts, als Estats Units. Aquest senyor, en Henry David Thoreau, va decidir anar a viure 2 anys, 2 mesos i 2 dies al bosc, al costat del llac Walden. Allà, en Henry es va construir una casa davant del llac. Allà ell va sembrar llavors i va viure dels aliments que li donava la terra. I allà en Henry va escriure un dels llibres més coneguts, Walden o la vida als boscos. Un llibre que persones grans podeu trobar a la biblioteca Joan Margarit.
I també podeu trobar, petits i petites, aquest àlbum il·lustrat a la biblioteca, Un any als boscos, amb trossets del llibre Walden, escrit per Henry David Thoreau, i amb il·lustracions d'en Giovanni Manna. Podreu descobrir totes les aventures que va fer en Henry quan va tornar al bosc. Moltes gràcies, famílies, gràcies a tots i a totes. I ara us deixem amb una petita selecció d'àlbums il·lustrats que teniu a la sala infantil de la biblioteca, on apareixen cases dins dels boscos.